Cada mes de gener, Canals es vesteix de festa per honrar el seu patró Sant Antoni. Unes celebracions captivadores per la seva intensitat i l'espectacularitat de la foguera i els parells. Des de fa segles, la devoció pel sant ha anat en augment i la rica cultura festiva s'ha convertit en part de la identitat dels canalins. Tant és així que amb resolució del 27 d'agost, la Secretaria d'Estat de Turisme, dependent del Ministeri d'Indústria, Comerç i Turisme, amb Isabel Oliver al seu front, li concedeix el títol de Festa d'Interès Turístic Nacional, sent publicada al BOE número 224 del dissabte 15 de setembre del 2018. Un important reconeixement que respon a l'intens treball realitzat des de la Regidoria de Fira i Festes de l'Ajuntament de Canals. Després de la visita amb Francesc Colomer, secretari autonòmic, li van donar el vistiplau i vam enviar tota la documentació a Madrid, al Ministeri. Estiguérem pràcticament juliol i agost fent un seguiment que va arribar fins a passar per Madrid per intentar agilitzar aquests tràmits. Vam resoldre algunes al·legacions o alguna falta d'informació que es van demanar i finalment en setembre vam rebre la feliç i bona notícia de que en resolució del 27 d'agost la Secretaria d'Estat del Ministeri, Isabel, ens autoritzava, ens atorgava el títol de Festa d'Interès Turístic Nacional a les nostres festes, a les festes de Canals. L'ingent informe va reunir totes les condicions necessàries per a poder completar el tràmit. Com és la seva tradició, quina desenvolupament en el temps, quines característiques té i quines divulgacions nacionals té i comunicacions té aquesta festa. Un punt fonamental de l'expedient ha estat el constatar la seva repercussió nacional. Des de fa molts anys, cadenes de televisió i ràdio i altres mitjans retransmeten i generen produccions al voltant de les festes de Canals, on acudeixen a més les principals autoritats polítiques. Nosaltres els grans esdeveniments que tenim són precisament les nostres festes perquè són autèntiques, són de veritat, la gent les sent com a pròpies, formen part de la nostra identitat, de la nostra cultura, de la nostra manera d'entendre el món i per tant crec que no només persistiran, sinó que també seria bo és que cada vegada la coneguessin més gent, sobretot perquè és una oportunitat única. Altres coses es poden veure en molts llocs, però aquesta magnífica foguera, aquest magnífic ambient només es pot veure així. Una declaració a nivell estatal que ha omplert d'orgull als seus veïns. Em pareix una cosa molt important perquè són unes festes que duen molts anys, molta tradició, on participa tot el poble i tota la gent que ve de fora és ben acollida i són molt populars. Que ho té merescut perquè aquestes festes són molt populars en tots els puestos i quan venen acudixen així molt a veure la foguera, i principalment la foguera, que és el més important per mi de la festa. Em pareix molt bé, ja feia molts anys darrere que tindria que haver passat això, perquè aquesta festa és, la coneixen en quasi tota Espanya, la veritat, perquè tots tinguem familiars de fora i tots venen aquest dia a passar les festes. I per comprendre aquest sentiment hem de submergir-nos en la festa. 3 són els dies grans. 16 de gener, crema de la foguera, el 17 s'honra al patró i el 18 és per a la festa dels parells, on una constant pluja de dolços i joguines rega d'il·lusió cada racó de la localitat. Però aquesta trilogia festera és un miratge. Dura anys perquè, per exemple, per a ser fester avui, actualment, de la festa de Sant Antoni, pràcticament és un segle el que has d'esperar per a poder-ho ser. Una vegada ja tens clar l'any que vas a ser-ho,
mínim, 3-4 anys abans deus de començar ja a moure't, a treballar, a anar emparaulant els famosos cartons de Sant Antoni, anar moguent-te, anar buscant gent, anar ampliant la colla de festers, anar ampliant la colla de festeres, anar buscant quines seran les persones que t'ajudaran, les empreses d'on podràs nutrir-te econòmicament en la festa, tots els events que n'hi ha al voltant de la festa. Per tant, és una festa de molts anys. La presentació del cartró dona el tret d'eixida al programa anual. D'ací es passa al sorteig del Bandera i Cuirós. Mig any fester, el nomenament de la festa i càrrecs al plenari en novembre. I el 8 de desembre a la mitjanit, dia de la Immaculada, els cavalls engalanats arrossegaran fins la plaça Major el que serà el primer tronc de la foguera amb l'entrà de la primera soca. A misses soques, que és una festa tradicional, antiga, ancestral, en la que són les cavalleries protagonistes perquè arrosseguen les soques fins a la plaça Major, soques que formaran part d'aquesta monumental pira de llenya cònica, d'aquesta foguera importantíssima i reconeguda arreu del territori nacional com és la foguera de Sant Antoni. Des del primer dia de l'any, amb la planta del primer pi i durant uns 15 dies, té lloc la construcció de la foguera a càrrec de la colla de muntadors. Amb la resta de la fusta es calcula que s'hi apilen més de 150 tones, es dona forma a la torre cònica, geomètricament perfecta d'uns 18 metres d'alçada. El dia 15 de gener per la vesprada es beneeix i es lliura als festers i el dia 16 Canals desperta amb la cavalcada dels parells infantils i la benedicció de les seues cavalleries, unint així festa i religiositat. El dia 16, per el matí, la vessant religiosa es mostra perfectament en l'ofrena. Els nostres avantpassats feren una ofrena al patró donant-li gràcies perquè no havia mort ningú en el terratrèmol de Montesa. És el que es coneix com, després de l'ofrena, la missa de gràcia. El dia 16 a les 9 de la nit es viu un dels moments festius més importants, la cremat de la foguera, que posseeix una gran càrrega simbòlica al prendre el foc sagrat de la llàntia de Sant Antoni que durant tot l'any roman encesa. La plaça està plena a vessar quan comença la màgia indescriptible del foc. I passem al dia 17, festivitat del patró. Dia 17, dia de Sant Antoni, dia de la Provessó, dia de la Mascletà. Mascletà, la més important, m'atreviria a dir, de tot el territori nacional. No ho dic jo, ho diuen els professionals de la pólvora, que només 2 mascletaes a tota Espanya tenen la quantitat de pólvora i es viuen amb el fervor que es viu la nostra, la de Sant Antoni. El fervor religiós es mostra en tot el seu esplendor per la vesprada durant la multitudinària processó, on els Beatles alçant es succeeixen un darrere l'altre i l'apassionament va en augment. I quan el poble diu Beatle, està dient volem, t'acollim, volem viure com tu, volem trobar-nos en el Senyor com tu, i és un crit que té l'altra vessant, que és que ens uneix a tots. És un Beatle que es repeteix des del dia 8 de desembre fins al 18 i el diumenge següent, que venim a les cavalleries, és el crit que ens identifica. Beatles, però també molta festa és el que es viu amb els parells cada 18 de gener, l'acte amb més caràcter i personalitat. Una festa que ve en honor a aquestes aparellades que antigament eixien el dia de Sant Antoni al camp per a donar la verena, per a portar vi i aigua als nostres veïns, canalins i canalines que treballaven en el camp, que s'han mantingut durant els segles i que ara de manera simbòlica ho recuperem amb aquests parells, aquesta bandera, cuiro i la resta de festes, els anys que n'hi ha, que ens acompanyen habitualment en un muntatge dins d'un camió, i els acompanyen pels carrers del poble llançant mils i mils i mils de joguets.
Una jornada que conclou amb el dinar de cassoles al pavelló, constatant així que les festes populars i la gastronomia sempre van de la mà. El primer dia, que és el dia de la foguera, verdaderament a sopar les dones treuen pastes. Al l'endemà, que és el dia de Sant Antoni, així jo crec que no n'hi ha ninguna casa de Canals que no n'hi ha un bon putxero de Sant Antoni. I entonces el que fan les dones és fer el putxero pel dia de Sant Antoni i al dia següent és la famosa cassola que fan el dia dels parells. Per matí armossem les coques de cansalà, botifarra, que és tradicional en totes les quadrilles, i després per la nit, quan s'acaben les voltes, del caldo que ha sobrat del dia anterior és quan fan les dones les cassoles per menjar-se-les per la nit. Cadascun dels actes de les festes patronals és viscut amb anhel i fervor per tots els canalins, però d'una manera especial pel grup de festers i festeres. Dos són els personatges principals i tenen nom propi. Bandera, qui porta amb orgull i honor la bandera oficial de Sant Antoni i Cuiros. La dona està representada en la figura de la festera de Gràcia. Nosaltres ens vam apuntar en l'any 88, fins al 2018 són 30 anys d'espera. Sempre hi ha hagut dos festeros, a banda de que han hagut moltes quadrilles, que hi ha hagut molts, però els protagonistes sempre són bandera i cuiros. Quan em van entregar la bandera, primer dia, el dia de la foguera. És que ahir està tota la família per entrar la bandera dins de casa i és el més que n'hi ha. Pues yo de la experiencia como festera destacaría la gratitud del poble, com de propers són, com Sant Antoni unís tant, en este cas a Canals, i sobretot l'any junt a la gent que l'he viscut, que ha sigut meravellós. Unes festes patronals de Sant Antoni de llarga tradició i carregades d'idiosincràsia, que amb l'important títol que ja posseeix ressonaran amb més força per tot l'estat espanyol. El tot. Les festes de Canals no és perquè siga jo del poble, sinó la gent que també ve convidar i sol apropar-se en aquestes fetges, són festes molt populars, molt de participar la gent, molt d'obrir portes. Entonces, és una festa molt gran. Les 3 dies principals que diguem són 3 dies intensius. Jo he sigut molt festero per Sant Antoni. Quan treien els animals en les soques ja anava en animals. I ara després a tot, a veure-ho. La foguera, per exemple, no la veuràs en ningú lloc tan gran. A lo millor paregudes, algunes, però no igual. Les 3 dies m'encanten. Si tinguera que elegir algun dia especial, no sabria en quin és quedar-me. La festa de Sant Antoni té una base molt sòlida a nivell religiós, municipal, de tradició popular i una sèrie d'actes genuïns i propis, puguem dir perfectament que la festa de Sant Antoni és única i incomparable. Poble, festa, joia, alegria i presència de Déu a través del Pare Sant Antoni. És una festa en veritat un poc complexa d'entendre. Jo crec que si no eres en veritat de Canals, tampoc potser pots entendre el sentiment que es pot tindre cap a ella, perquè la veritat és que hi ha un sentiment molt fort cap a Sant Antoni de tot el poble de Canals i és com un moment de germanor entre tots quan es vas pel poble i estan totes les portes de les cases obertes, entres on siga, parles en tot el món, el Beatle que ens uneix a tots, perquè tire qui tire el Beatle vas a contestar Beatle. Per a mi és tradició i cor, no? Cor de veure la teua festa, de viure-la, que els teus avantpassats ja la van viure i que viuran els futurs canalins d'ací. La festa de Sant Antoni, per a mi i per a entenc que qualsevol canalí, és passió, és sentiment i és unió.